No desistir. Esta guerra és necessària. Ja ens hem menjat la poma. Cal trobar un altre motiu per a barallar-se. Tu sí que pots fer-ho, jo no. Les meues mans estan pegades als barrots. Però ells diuen que vostè pareix tindre una durícia en cada dit dels peus. El destí em va dotar al nàixer d'esta bella veu. Espere que no siga un sí que està d'acord amb el meu no. No estic enfadada! Més insults! La guerra, senyor general. L'exèrcit està cansat. Firmaré un pacte momentani. Cada passatger en el respalder de la cadira davantera pot trobar una enciclopèdia de jocs per a matar el temps, un sobre amb una llista d'identitats falses i un manual d'originals i divertits suïcidis. No et dones compte que és horrible estar sempre en la mateixa cel·la, en el mateix lloc. Magnífic! Formidable! Sublim! Oh, per fi estem en desacord! I què diu la resta del públic? Sóc innocent! Sóc innocent! Sóc innocent!